Molt bé. Gràcies per aquesta moció, que té un interès, efectivament, doncs, en que una part de la gent gran, algun col·lectiu doncs, que ja està fent les seves activitats a la residència Santa Rosa, que ho han manifestat en diverses ocasions, és cert, que voldrien tenir un casal de gent gran al centre i nosaltres estem d'acord amb aquesta detecció d'aquesta necessitat. Estem també d'acord amb l'aprofundiment en les necessitats de la gent gran en general i, per tant, de la diferència i la diversitat d'aquestes necessitats. És un col·lectiu homogeni, no és un col·lectiu homogeni, al revés, és un percentatge important de la ciutat santcugatenca, de la ciutat en general, amb interessos, diversitats i necessitats molt, molt diverses. Per això també anem molt en compte sempre en parlar de les necessitats en genèric de la gent gran quan estem plantejant una qüestió tan concreta. També, i per aquesta necessitat de rigor, pensem que és important planificar la ciutat i és per això doncs, que plantegem un pla d'equipaments que parli dels recursos que tenim, de les necessitats que tenim, dels col·lectius que tenen demanda d'espai, però també de les polítiques públiques que fem i quin impacte fem. No que anem generant bolets que a vegades doncs, no responen a les necessitats d'una forma universal o responen a col·lectius més petits del que un podria plantejar. No? Nosaltres volem ordenar, volem rigor i volem planificar i pensar la ciutat de forma integral, perquè també hi ha gent gran que no demana un casal, però que té d'altres necessitats. Per tant, d'una forma integrada i integral en el pla d'equipaments. És per això que vam fer aquestes esmenes en aquest sentit. Estem d'acord en prendre'ns l'envelliment d'una forma molt seriosa i és per això, i això ho veuran en els propers pressupostos, que efectivament ens l'aprenem d'una forma molt seriosa i que dels tres casals que ja tenim, perquè no sé si la gent ho sap, però és una competència doncs, de l'Ajuntament, els casals de gent gran, fem unes inversions que feia dècades que no es feien en mobiliari i fins i tot en estructura interna. Ens ho prenem de forma tan seriosa que també crearem partides estratègiques per saber les necessitats i les potencialitats i què requereix la gent gran. Però també pensem, i per això els hi vam fer aquesta esmena, que la política són acords però també són dissensos i vostès ens diuen doncs que hi ha esmenes que són infantils i que doncs segurament no sé com ho ha fet anar però bueno, m'ha punxat una miqueta perquè en realitat no parteix de l'infantilisme. L'infantilisme seria pensar doncs, que estem tots d'acord, que aquí no hi ha hagut precedents i que la situació material en la que ens trobem no importa i per nosaltres sí que importa perquè molta part d'aquesta situació material ens va portar a fer un pacte de govern que avui ostentem i ho estem fent de la millor manera que sabem. Per tant, per nosaltres el context és important i d'on venim és important i perquè sentim un respecte profund a la gent gran també volem parlar amb coneixement de causa i volem parlar amb tot el rigor que es mereix. Nosaltres pensem que hi ha hagut una desinversió per nosaltres, evidentment, en relació al que nosaltres pensem que hauria d'haver hagut en relació a la gent gran, una desinversió i un menysteniment d'aquesta part de la població massa gran, sí, i per això ho prioritzem en els nostres pressupostos i en les nostres accions polítiques i per això ho diem, perquè partim d'aquí i la política és això, la política és acció, és reacció, és proposta i és contraproposta i nosaltres estem fent una contraproposta a un mandat de diverses dècades, perquè també sentim respecte per la gent que ens escolta i per això també volem ser honestos amb la realitat que ens hem trobat. Perquè volem fer comprensible per tothom, per tota la ciutat, el punt de partida exacte en el que ens trobem quan comencem a parlar de polítiques per la gent gran. Ens trobem en una àrea que té projectes puntuals, però no té polítiques sistemàtiques, no té polítiques profundes i té molt poca partida pressupostària. Perquè volem fer honor a la veritat i doncs per això també posem aquesta esmena en relació al que nosaltres pensem que han sigut les polítiques públiques d'aquesta ciutat en relació a la gent gran. I volem poder parlar d'acords, però de forma honesta i construir-los doncs, a partir del que nosaltres pensem que parteix cadascú. Miri, un dels elements que ens vam trobar quan vam començar a treballar amb la gent gran va ser que al maig se'ls havia dit que els convenis estaven signats. I els convenis no estaven signats. I aquestes entitats van patir no sé quants mesos de patiment, de sofriment, pensant que els diners no arribaven, quan se sabia, l'anterior govern no sabia, nosaltres sabíem que s'estaven en plena transformació orgànica i tècnica, diguéssim, d'aquests propis convenis. Això no, per nosaltres no és una bona manera de tractar els col·lectius de la gent gran ni de tractar amb respecte a la gent gran o als ciutadans en general. Nosaltres creiem que les coses s'han de dir tal com sonen, amb respecte i amb ganes de construir, però també com un les pensa. I nosaltres, humilment però fermament, farem polítiques que reverteixin aquesta situació de la que pensem que partim, amb fermesa, de forma paulatina, de forma segurament a poc i pas a pas, però molt segurs que no volem mai més que es faci tan poqueta inversió i tan poc cas en les polítiques de gent gran i en específic els casals.
És poc concret per vostè el que parlem dels casals? És que l'espai que estan plantejant per nosaltres és incomprensible com hi havia algun cara. L'espai que vostès plantegen sota la plaça d'Octubre és un espai que ara mateix és insalubre. Per tant, nosaltres el que volem aquell espai és reformular-lo, ja ho vam dir públicament, volem que la brigada marxi d'allà. És un espai que no està bé, és un espai que no és vàlid, és un espai que ja hi havien passat entitats i és un espai que no és apte en aquests moments. Per tant, no el podem acceptar com a bo, els hi diem, ho entomem i ho parlarem en el pla d'equipaments. En tot cas, moltes gràcies per la vocació de transformar i de generar, diguéssim, accions per la gent gran i en això sí que ens hi trobarem. Moltes gràcies.